als entorns del 8 de març, hem de reivindicar les dones que viuen en centres penitenciaris perquè estan privades de llibertat. Dones a les que hem d'acompanyar en aquest trajecte vital per tal de poder refer la seva vida. Té a veure amb l'empoderament de la persona, amb les capacitats, l'estímul de les responsabilitats, la presa de consciència d'autogestionar normes, conviure i donar compliment a aquelles normes que tu mateix, a través de la participació, estableixes. Aquest nou grup reduït de dones que s'autogestionen, que són 26 dones que s'organitzen en horaris, és a dir, autogestionen el seu temps, s'organitzen amb tot el tema relatiu a les zones comunes, com és doncs, la neteja, de quina manera utilitzen o com han de trucar la família, utilitzar les dutxes...